La campanya d'excavació a les coves del Toll i Teixoneres ha permès recuperar dos fragments de crani d'un neandertal juvenil de més de 52.000 anys d'antiguitat. Ho ha donat a conèixer aquest divendres l'equip investigador de l'IPCERCA que treballa en el jaciment. Sí, de fet ara estem en un moment molt bonic perquè sobretot els primers anys, clar, la cova doncs, no donava tantes sorpreses, no? però bé, doncs, els últims anys ens ha començat a donar sorpresa. De fet, té molt de potencial encara, perquè sembla que els nivells que venen doncs, encara són molt rics i encara podem tenir molts resultats prometedors. No? O sigui que jo crec que no s'ha acabat aquí. Un dels reptes d'aquest jaciment és la gran concentració de restes que, a més, estan molt fragmentades. Això s'explica perquè els neandertals processaven els animals caçats, els cremaven i els trencaven al màxim per accedir a la mèdula i aprofitar els nutrients. I aquest any el que ha aparegut és l'occipital d'un quart individu, un individu juvenil gairebé adult, que són precisament dos fragments dels occipitals, aquí a la zona mastoide, amb tot contacte amb el temporal, molt indicatius del que són els neandertals, perfectament clars de que són neandertals, i que ha aparegut al damunt d'un fogar. I això, juntament amb algunes de les restes que ja tenim en marques de tall, com pot ser el tros d'una clavícula que surt aquí, amb aquest osset aquí, doncs el que ja podem dir pràcticament amb tota seguretat és que aquests individus van ser processats i probablement menjats pels seus congèneres. Un dels dubtes que hi ha és si aquests humans identificats tenen algun grau de parentesc i per què presenten marques de canibalisme. És una de les preguntes que ens hem de fer nosaltres com a arqueòlegs, que el que ens interessa no és tant l'evolució del propi neandertal, sinó l'evolució del seu comportament. El que nosaltres haurem de veure és si som capaços d'extreure ADN nuclear d'aquests fòssils i veure el grau de parentiu que hi podia haver entre ells. Si som capaços de veure un grau de parentiu, doncs probablement el que podrem dir és que és un fenomen de tractament de la mort dins del propi grup. No? És a dir, quan un individu es moria, pensa que la mortalitat en aquell període devia ser molt elevada, sobretot la infantil, doncs una manera de tractar el cos mort o de reverenciar aquell cos era doncs, a través del seu consum. Aquest és el quart individu identificat a la cova de les Teixoneres i es preveu que no serà l'últim. Tots tenen una cronologia superior als 52.000 anys i estaven disperses i barrejades amb ossos i dents d'altres animals a l'entrada de la cova. La cova de les Teixoneres ara mateix, segons les datacions que tenim, té una seqüència estratigràfica d'aproximadament uns 6 metres d'alçada i en aquests metres el que ens està guardant és tota la història dels neandertals, des de fa uns aproximadament 250.000 anys d'antiguitat fins que el moment que van desaparèixer fa uns 35-37.000 anys. Aquest any es compleixen dues dècades d'excavacions de l'IPCERCA a les coves del Toll. Per celebrar-ho, l'equip de recerca i l'Ajuntament de Moià van organitzar una jornada de portes obertes aquest dissabte i diumenge al mateix parc i xerrades dels investigadors.